És curiós que la candidata del PSOE em pregunti per finançament quan justament l'actual model de finançament que estem tenint és fruit d'un de, de, de govern del Partit Socialista i és eh, un model de finançament que castiga sistemàticament els valencians eh, a, les, a les xifres en remitís i a l'informe de l'acord d'experts que determina l'infrafinançament que patim els valencians en un model que, recordem, va aprovar el Partit Socialista. Per tant, eh, és curiós que em pregunte quin model de finançament volem. Mire, jo vull un model de finançament, un model de finançament en el que els serveis que estiguen transferits per part de l'Estat, els serveis que l'Estat ens encarrega, sanitat, educació, serveis socials, estiguin ben finançats. I que no tinguem que endeutar-nos cada any en molts milions per a poder pagar les coses que diríem, com diem els valencians, de passar a casa. I, per tant, eh, serà responsabilitat també del Partit Socialista que arribem a un acord que sigui just per als valencians.